hem començat la pregària quan la Santa Tecla ha sortit de la parròquia i l'hem acompanyada fins aquí, a casa de la pendonista d'enguany, de Vinyet Ferrer, Canyella. Ara continuem aquesta pregària que hem iniciat a l'Església. Presentem a Déu, al Pare, les nostres pregàries. Preguem avui especialment per la nostra vila de Sitges, que un any més es disposa a celebrar la festa de Santa Tecla, compatrona de la vila. Després de cada petició podeu respondre: us ho demanem, Senyor. Per la nostra vila de Sitges, en aquests dies de festa, per tots els que hi vivim, pels joves i els grans, pels avis i els nens, per les famílies, pels nascuts aquí i pels que han vingut de fora, per les autoritats, pels diversos grups, entitats i institucions. Preguem al Senyor, us ho demanem, Senyor. Pels cristians de la nostra vila, cridats a ser testimonis de la nostra fe. Pel nostre bisbe Agustí, pels responsables de la pastoral diocesana, per la nostra parròquia i per cada una de les parròquies del nostre bisbat, per les diferents associacions cristianes i moviments. Preguem al Senyor per tots els que pateixen aquí entre nosaltres i a qualsevol lloc del món, pels pobres i pels malalts, pels que viuen en la soledat i la tristesa, pels que són víctimes de l'egoisme o l'afany de domini dels altres. Preguem al Senyor per tots aquells que són maltractats per causa de la seva fe o per la seva lluita a favor de la pau i la justícia. Preguem al Senyor per nosaltres, que aquests dies celebrarem la festa de Santa Tecla, per les nostres famílies, els nostres amics i també els nostres difunts, que aquests dies de festa recordem d'una manera especial. Preguem al Senyor. I ara diguem la pregària dels fills de Déu, la pregària que des de Jesucrist els cristians hem repetit generació rere generació, la pregària del Pare Nostre. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ans lliureu-nos de qualsevol mal. Pare, per intercessió de la Verge i màrtir Santa Tecla, escolteu les nostres pregàries i vesseu el vostre amor sobre tots els homes i dones del món sencer. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres, que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Doncs ara és el moment de felicitar la Vinyet, la cordonista, els seus fills, que actuen com a cordonistes, tota la família, i felicitar-nos mútuament, que tots tinguem un feliç dia de Santa Tecla, una bona festa major petita, que de petita ja ho vaig dir l'altre dia, no en té res, sinó que hi ha tantes i tantes coses, per tant, quasi festa major gran. I també veig que aquest acte va prenent volada, oi? Vull dir, el vam començar per Sant Bartomeu, una novetat d'enguany, doncs també vam traslladar processionalment la imatge de Sant Bartomeu fins a casa del pendonista, i avui ho hem fet fins a casa de la pendonista. Que per molts anys, doncs, ho puguem fer. Vinga, bona tarda.